Els joves no parlen català, es diu i es repeteix, i sempre surten les mateixes dades, unes enquestes sobre la ciutat de Barcelona i de vegades l'àrea metropolitana. Però si ens atenem a les enquestes del 2018, a l'enquesta d'usos, ens expliquen que els joves parlen català habitualment en un 35%. I no et dona la dada de quants joves responen o respondrien que parlen català i castellà habitualment i alternativament. De manera que aquesta dada podria completar aquest 35% cap amunt. El cert és que si tenim un 35% de joves que parlen català habitualment a Catalunya, que està enganxat al 36% que parlen català habitualment de la població en general, els joves no parlen català, el parlen com la població en general. L'únic que estan mal distribuïts, o sigui, a Barcelona es parla menys i a altres territoris del país es parla més. I m'agradaria tenir dades també, perquè el català és una llengua que no és de Catalunya, exactament. El català és una llengua de Catalunya, del País Valencià, de les Illes Balears. M'agradaria tenir dades dels altres països, també, per tenir una visió conjunta de la llengua. O sigui, aquesta mena d'obsessió que tenim els catalans de les nostres dades, no, no, el català és una llengua que es parla arreu d'aquests països i val la pena tenir dades de conjunt. Els valencians han fet molta feina i a les Balears hi ha una bona salut. Ja entenc que hi ha perills, amenaces, que hi ha minves, però no és un daltabaix, en absolut. Els joves ara, joves de 14, 15, 16, 17, tenen uns costums lingüístics, que a més són joves amb procés de formació del caràcter, comencen a viure, es comencen a relacionar. Escolta, els costums lingüístics dels 15 anys no tenen res a veure amb els costums lingüístics i la llengua de quan en tens 30, 40, 50, 60. Tots els joves que en la meva joventut parlaven en castellà, actualment la immensa majoria parlen en català d'una manera natural, també parlen en castellà, i les alternen. Amb això vull dir que un jove que ara, amb 16 anys, parla un català dolent i te'l trinxa molt, no parlarà igual als 40 anys. A aquest jove li han de passar moltes coses. Aquest jove ha de trobar feines o les ha de buscar. Es casarà i es divorciarà. Tindrà fills d'una dona i fills de la segona i fills de la tercera. Haurà de pagar hipoteques. Coneixerà gent nova. Hi haurà colles d'amics dels clubs de tennis o dels cinefòrums o... Vés a saber. O de les caminades per la muntanya, jo què sé. El cert és que la vida, diguem-ne, pot proporcionar i proporciona nous ambients, també catalanoparlants, que fan que s'inclina la balança cap a fer servir més el català. La vida és llarga i molt complexa. Mira, jo intento combatre aquesta idea que abans es parlava bé i ara es parla malament. Escolta, el català que ens hem d'apreciar és el català contemporani, és el nostre, és el que ens serveix per treballar, per fer amics, per divertir-nos, per fer família, per educar els fills. És el català actual. El català actual hi ha interferència del castellà d'una manera seriosa. També n'hi havia abans, no fotem. O sigui, com parlava la meva àvia i el meu avi, el meu avi no el vaig conèixer, però la meva àvia sí. Hi havia molta interferència sintàctica, per exemple, que això s'ha depurat. Hi havia molta interferència lèxica. Deien molts ditxos. És que ho deien així, a més, deien molts ditxos. Sí, deien molts ditxos. Nosaltres en diem d'altres. Deien moltes paraules que no fem servir. Sí, nosaltres fem servir milers de paraules que ells ni somiaven. O sigui, el lèxic canvia, hi ha modes, hi ha novetats. Jo no penso que en aquests moments es parli molt pitjor que fa 60 anys. És més, tinc memòria i als anys 70 hi havia un català també molt interferit. Ara, si tu agafes el català de Víctor Català i el català de Josep Maria Sagarra, és clar que hi ha un decalatge, però eren escriptors, ningú parlava com ells. El català ha de tenir castellanismes, o sigui, és absurd pretendre que no en tingui. El castellà és una llengua veïna que, diguem-ne, ha interferit durant molts segles i, a més, hi ha hagut veïnatge. Veïnatge, de vegades, també militar i d'ocupació i de pèrdua de guerres, o sigui, un veïnatge complex. Però alhora pretendre que el català no tingui castellanismes és absurd. Hi ha castellanismes, el que cal és lluitar al calc sistemàtic, cal lluitar, perdó, cal combatre el calc sistemàtic i cal
buscar una certa genuïnitat, però quan una paraula, un castellanisme, ens ha acompanyat durant 500 anys, ens l'hem de mirar amb bons ulls. Et poso un exemple. Senzill. Senzill és un castellanisme introduït al segle XVI, però ara no l'escombrarem en benefici de simple, com aquest, tants altres. A mi, que una paraula em diguin que és un castellanisme, com si em diuen que és un galicisme, o un lusisme, o un italianisme. És una informació que agraeixo, però això no m'impedeix fer-la servir. Catanyol. Catanyol és un altre assumpte. Catanyol és la interferència, és el cal sistemàtic, és la substitució recent, no de fa 400 anys. Això és més greu, és més complex. El que passa que també has de deixar respirar els parlants. O sigui, els parlants parlem en funció de la nostra llengua d'origen. Si és el català, tenim menys números a caure en el catanyol. Si és el castellà, en tens més números. Per què? Perquè el teu català és més adherit al teu castellà d'origen. I això també s'ha d'entendre. I es pot mirar de modificar, d'esmenar amb tacte, de variar. Però és normal. El meu castellà és castellol, no sé com dir-ho. El meu castellà és enganxat al català. Jo no dic mai paraules en castellà que no comparteixin arrel amb el català. Mai! Com jo, milers de catalans. De manera que és normal que la teva llengua estigui, diguem-ne, interferida i enganxada per la teva llengua d'origen. Això ho hem d'assumir. Sí, bé, això és una ximpleria. És l'himne del Barça transfigurat i això vol dir una cosa. Venim del nord, venim del sud i venim del Punjab. Vol dir que la societat catalana és molt diversa, que això és un tòpic que repeteix, suat i que fa una mica d'angúnia, però alhora també ens ha de fer rumiar com el català canvia, s'adapta, adquireix nous matisos, noves formes, procedents de les llengües originàries dels parlants. I pretendre que a Catalunya hi ha català i castellà i que d'aquí no sortim és molt absurd. La societat és molt variada. A més, els immigrants recents tenen una cosa molt bona i que ens afavoreix molt. No tenen el gen espanyol. Això vol dir que no hi ha una minoria contrària, hostil i detractora de la difusió del català. És més, sabem que el 88% dels immigrants recents que tenen altres llengües com a llengües inicials estan a favor de la immersió i estan a favor que els seus fills aprenguin català. No així els castellanoparlants d'origen, que només ho són el 50% a favor. Vol dir que entre els castellanoparlants, que són espanyols sovint, hi ha una actitud més contrària, o més crítica, o més escèptica, i entre els immigrants de fora d'Espanya hi ha més, diguem-ne, una actitud més favorable. I d'això ens beneficia, ens afavoreix. Sí, mira, és que Barcelona sempre és l'as dels cops. O sigui, Barcelona, als anys 70, venien els estudiants de les comarques, dit així, amb una manera molt bèstia, i deien, oh, Barcelona es parla molt poc el català. I això ja ho deien als anys 70 del segle XX. I ara es torna a repetir. Vaig per Barcelona i no sento català. Barcelona es parla català, no tant com ens agradaria, però no és una llengua absent, i em sembla que val la pena que ens la mirem amb bons ulls, per una raó, que és que el català es juga a Barcelona. I a Barcelona hi ha cultura en català, activitat en català, associacionisme i entitats en català, escoles en català. Hi ha una força, el català hi té una força que no és Brussel·les, no és el flamenc a Brussel·les, en absolut. Em diuen, oh, és que ho acabarà sent. Bé, ho acabarà sent quan? D'aquí 100 anys? No hi serem i espero que no. I si hi ha aquesta perspectiva, cal combatre-la. Però en aquests moments no ho és. O sigui, aquesta... Mira, et poso un altre exemple. Tothom diu, o molta gent diu, abans es parlava més català. Abans, aquest abans, quan era petit, la infància. Bueno, abans es parlava més català als anys 60-70, perquè els castellanoparlants vivien en barris, en guetos castellanoparlants, que tu no hi anaves. I als centres dels pobles i de les ciutats mitjanes se sentia més català. Tots aquests castellanoparlants de barris i barriades i guetos i ciutats jardí i polígons industrials han progressat, han comprat pisos i botigues als centres dels pobles i parlen en castellà, també en català. De manera que nosaltres sentim més castellà, entre altres raons perquè ens hem casat molts amb castellanoparlants.
I això ha fet que hi hagi la sogra, la cunyada, l'altra família política i també els veïns i les botigues que sentim més castellà. Però alhora, tota aquesta gent, molt normalment, també han après el català. I també el poden parlar, i també el saben parlar, i també el parlen. De manera que sentim més castellà, però ara també sentim més català per gent que no el parlava. O sigui, tota la gent aquesta de 40, 50, 60 anys que et parlen català i en castellà, hem de pensar que els seus pares, fa 40 anys, el català no el rascaven. Més o menys l'entenien, però no parlaven, els feia vergonya, se sentien incòmodes. Els seus fills, de 40 o 50 anys, escolta, és el contrari. Se l'ha fet seu, és una llengua natural, la poden llegir, van al teatre, poden mirar la tele en català sense cap problema. I això ens anem d'alegrar. O sigui, els catalans mai tenim cap alegria, mai. Sempre estem deprimits, enfonsats, els números no ens acompanyen, res no acaba d'anar bé, no som independents. Escolta, potser prou, una mica de calma, una mica de mirar els punts forts. És que semblem asturians, o sigui, si el català tingués el vigor i la força de l'asturià, que és una llengua amb molts problemes i amb molts entrebancs, entendria un cert desànim. Però és que som una llengua amb una potència molt important. Mira, d'entrada, tot el que escric intento escriure-ho amb humor, per fer-ho llegidor. O sigui, un assaig escrit amb un estil neutre és molt respectable, però no és el meu terreny. El meu terreny és voluntat d'estil, sentit de l'humor, informacions culturals, diguem-ne, interessants i poc conegudes, poc difoses, que jo llegeixo diccionaris i furgo en papers i faig descobriments, i això també tinc ganes d'explicar-ho. I això fa que l'estil sigui molt meu. I hi ha gent que li satisfà i hi ha gent que no li satisfà tant, que ho preferiria que fos més acadèmic. Em sembla molt bé, però cadascú té el seu estil. Aleshores, els sociolingüistes tenen raó, naturalment. O sigui, quan una població, un país, aprèn una segona llengua i l'alterna amb la seva autòctona, això està inserit dins un procés de substitució que fa que la llengua primera vagi, diguem-ne, minvant i vagi sent substituïda. Això ha estat fins ara així. Però mai comptem amb el present i amb el futur, proper. O sigui, hi ha el món canvia, hi ha els progressos tecnològics, els enginys, els mitjans de comunicació, l'escolarització, l'alfabetització. Som un país que fa tot just 100 anys que està plenament alfabetitzat. Tot això ens pot jugar a favor i això no hi comptem mai. Val la pena també pensar que a les xarxes socials, un fenomen recent que té tot just 20 anys, ens van, per una banda, en contra, però per una altra banda, a favor. Té pros i contres. Les plataformes audiovisuals ens van a favor, perquè no depenem d'unes sales de cinema molt tancades a la llengua catalana. I amb les plataformes ja estan més obertes i podem tenir més productes audiovisuals doblats i subtitulats al català. O sigui, el progrés hem d'aprofitar i hem de pensar que ens pot anar a favor en molts aspectes. De manera que el que m'expliquen els sociolingüistes és clar en el segle XVI, XVII, XVIII, XIX. Però al segle XX i al segle XXI les tornes han canviat i cal mirar-s'ho amb pinces. Naturalment, les llengües desapareixen. Jo no sé quan el català desapareixerà. Potser d'aquí 300 anys, potser d'aquí 500 anys. Però clar, no sabem com serà el món d'aquí 300 anys, no podem vaticinar-ho. De manera que jo crec i defenso que treballant-hi, el català té corda per 100 anys o 120, té corda. Com serà el món després? Ja ho veurem. Ara bé, no tot ens va en contra, no tot és negatiu. La globalització és un mal de cap, però té alguns aspectes favorables. Mira, a TV3... TV3, tothom li tira pedra, sobretot els entesos, els experts, els filòlegs, tant els professionals com els més amateurs. I ningú està content del model de llengua de TV3, quan jo el defenso moltíssim. TV3 ha fet molt bona feina, ha sigut el millor que li ha passat a la llengua catalana en molts segles, el millor que li ha passat a la cultura i a la societat catalanes en molts segles, i ha fet una difusió d'un català estàndard i diguem-ne, i ric, i natural, i fluid, impressionant, tant en els nivells informatius
com en els nivells d'entreteniment i els nivells de ficció. És fantàstic, o sigui, el que, per exemple, han generat l'ESADI, que és una pàgina web que els lingüistes coneixen i treballen i que hauria de conèixer tothom, que et resol molts dubtes i que t'aporta moltes solucions i que és molt pràctica. En el fons, l'ESADI és una cua de l'Institut d'Estudis Catalans no del tot reconeguda. I alhora, tot això s'ha generat des de la corporació. Gent com l'Oriol Camps i altres hi han treballat i han aconseguit una bona eina lingüística. Això l'any 80. Escolta, estàvem amb les fitxes de mossèn Ruaix i amb el diccionari de sinònims d'en Franquesa. Res a dir-hi, tots els elogis, però home, hi hem guanyat. És que amb 40 anys s'ha fet molta feina. O sigui, aquesta cosa, estem igual que fa 40 anys. Aquí no ha passat res, tot ha anat avall. Home, no. TV3 ha sigut un miracle. Un 18% d'audiència. A mi em preocupa molt l'altre 82. O sigui, hem de créixer per altres bandes, per les plataformes, per altres televisions, hem de créixer per altres bandes. TV3 s'ha de mantenir i créixer. Què aconseguirem amb TV3? Que pugi d'un 18 a un 20, a un 22, a un 24. Tant de bo creixi. No podem pretendre que ocupi el 80%, perquè no és raonable. Hem de cuidar i apostar per TV3 i alhora hem de cuidar i apostar per les altres cadenes. No només, també per les plataformes, per desconnexions, també de televisions espanyoles. Hi havia hagut programació en català a les privades espanyoles, això va desaparèixer, això es podria recuperar, però també per les locals, per les municipals, per el BTV, que és un element important. Cal créixer i podem créixer. I, esclar, no és només fent bons productes, que això és fonamental, eh? A més, també és prestigi, difusió i marc legal i encert en molts aspectes.